I estic aquí. Perdoneu, però jo ja vinc tocat de l'Ajuntament. M'han fet signar el llibre d'honor, he tingut la sorpresa que m'han fet el passadís d'honor les majorets. Només faltava l'Eva de l'Amo, la nostra alcaldessa, que m'ensabonies tant. Ho he fet perquè ha volgut i perquè estimo el poble. Dit aquest pròleg, vaig a parlar una mica. Bona tarda. En primer lloc, permeteu-me que presenti el meu agraïment a la senyora alcaldessa, a les senyores regidores i als senyors regidors del nostre Ajuntament pel regal tan meravellós que m'han fet a l'escollir-me pregoner de la nostra festa major de la Candelera. Doncs mai va passar pel meu cap que jo podria ser-ho algun dia. I haver-ho acceptat ha estat una bona decisió, perquè en aquest moment, tot i que estic nerviós i emocionat, soc molt feliç, perquè ho puc compartir amb tots vosaltres com sempre he compartit les coses que he organitzat o creat. I sobretot perquè ho puc compartir amb la meva família, que és la meva raó de viure. A més, estic aquí a l'escenari al costat de tota la corporació municipal i compartim protagonisme amb aquesta flota de joventut. Guapíssimes totes les pubilles, guapetons tots els hereus. Entre els hereus tinc a dos que estimo moltíssim. I aquí ben a prop tinc aquesta flota de joventut, de xics i xiques, guapos i guapes, que seran responsables, que formen part de la quinta del 2005 i seran responsables de portar la Mare de Déu de la Candelera, que és una espineta que jo tinc, perquè antes només portava la Mare de Déu de la Candelera els que feien la mili. Jo, al ser fill de viuda, no vaig poder portar la Mare de la Candelera. Per això us tinc una enveja sana, que teniu l'honor de portar la Mare de Déu de la Candelera. I sé que ho fareu amb orgull, emoció i amb molta dignitat. En definitiva, estic envoltat, com vosaltres veieu, d'amor, respecte i consideració. Soc d'un poble meravellós i per tant no puc demanar res més. Bé, una coseta demanaré, i és que vull fer un prec a totes i cadascuna de les entitats de caire cultural i esportiu del nostre poble perquè continuïn fent aquest gran treball que fan i que aixeca el nivell cultural del poble. Tots plegats feu que la cala guanyi en prestigi i reputació. Moltes gràcies per tot el que feu. Em sento orgullós de ser calero i us faig arribar tota la meva energia positiva per tirar endavant. Tenim molt present que la cultura és un pilar fonamental del progrés d'un poble. Això ho he dit, ho dic i ho mantindré sempre. Quan penso en la Candelera, em venen bonics i emotius records de diferents èpoques de la meva vida i tal com les he viscut. Començaré només per la meva infància, a l'edat escolar, que un parell de dies abans de la festa i al sortir de l'escola fins a arribar a casa es respirava una oloreta de pastissets i coraçons degut a l'anar i vindre de les dones que portaven les llaunes al costat i que anaven a coure els pastissos als forns del poble, com a Capepo, l'Antonet i Bomba. I l'oloreta aquesta continuava fins que jo arribava a casa perquè ta meva mare també n'havia fet. Millor dit, quan arribava a casa hi havia una barreja d'olors perquè mon pare estava torrant cafè. Després de fer-li una abraçada em disposava a berenar. De costum sempre era pa amb xocolata, però en aquesta ocasió el berenar era un pastisset recent fet i un gotet de llet. I mentre berenava el meu pare em recordava que tenia d'anar a Ca Peret del Lino a recollir els clavells encomanats que havia baixat de Tortosa. Eren exactament 10 dotzenes de clavells, 5 de color blanc i 5 de color roig. Mon pare en aquell temps ja sabia quins colors eren els del poble, el blanc i el roig. I vinga,
Després de recollir-los, els passava per casa per ensenyar-los a meus pares i els portava a mossèn Tomàs a l'abadia. I això, entre altres coses, era una tradició de casa meva, o millor dit, del barri Salà Puntaire. Ho remarco per la gent més jove que ho ha conegut. El bar estava ubicat a lo que és ara la botiga Mirall. L'1 de febrer era un dia especial. Tot i que anàvem a l'escola només pel matí, doncs per la tarda esperàvem amb impaciència els nanos acompanyats d'una banda de música. Les bandes que més recordo són la Lia Ampostina, la Fira d'Amposta i la de Pauls, i que menjaven al nostre restaurant, al igual que les orquestres o conjunts musicals que actuaven a les dues sales de ball que havien, la Sala i el Corralet. Després d'haver sopat, la banda, el que aleshores diem concerts pels cafès i bars del poble, i actualment diem correbars. I quan tenien que tocar al nostre bar, la banda ja sabia d'avançada que la primera peça que tenien que tocar era la sardana a la Santa Espina. Valent mon pare, molt valent. Doncs mon pare va estar presoner polític després de la Guerra Civil i aquesta sardana va estar prohibida totalment, bastant de temps, tant la lletra com la música. Més tard van permetre només la música. La lletra la van prohibir només pel seu contingut, que al començament se'l diré ara, que tots ja el sabeu. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Doncs bé, quan la banda es disposava a tocar la sardana, uns pares es tenien el davantal i sortint del mostrador es posaven a ballar davant de la banda. El servei quedava completament parat i tota la clientela en silenci absolut. I uns compassos més tard s'incorporava la nostra ben estimada Maria Borràs, que treballava al nostre establiment des de feia molts anys. De fet, ella me va veure néixer. Estimada Maria, t'estimo i encara recordo la sardana que sempre em cantava. Bé, el dia de la Candelera era el gran dia. De bon dematí em despertava amb una varietat d'oloretes de cafè, pastes, tapes, tot eren presses i preparatius. Començaven a vindre la clientela ben mudada, i molt mudada, doncs anaven de Candelera. I pel carrer, uns xicots ben uniformats anant cap a l'Ajuntament per acompanyar les autoritats, nanos, banda de música. Eren els quintos recient complits. I que m'agradava veure's marcant el pas al so de la música. Quins temps més bonics. Sembla que veig a ma mare preparant-me la roba que em tenia que posar. I quan estava aparcat baixava al bar, encara que em sembla sentir la seva veu quan li deia a mon pare: Micalet, pentina el xic. Això de pentinar el xic era una exclusiva de mon pare. Dit i fet. A més de pentinar-me em posava el toc final. Em posava la corbateta i ensenyava com se feia el nus. Tot ben mudat i cap a missa major. Després els cavallitos, els autos de xoque del senyor Martí. I com no, visitar la paradeta de Radio Conejo, entre altres paradetes de la FIA instal·lada a la Plaça Nova. Mentrestant al bar de casa era l'hora més forta de servir els vermuts. Havia un gran sortit de tapes, berberechos, almejes, grumos, olives i a més tota una bona varietat de tapes calentes fetes per la meva mare. Els camarers, tots amb camisa blanca i davantal, anaven de pressa per tal de fer i donar un bon servei. Un pare, guapo i eixerit, amb camisa blanca i pajarita negra. I quin goig que feien tots. I després d'una tarda activa, entre cremats, cafès, carajillos, pocs minuts abans de la processó, mon pare, amb senyals de llum, avisava la clientela que era l'hora de tancar l'establiment, doncs era l'hora més esperada de tots els caleros i les caleres. Era l'hora de la nostra estimada processó de la Candelera. I així anava passant la vida, fins que un 14 de febrer de 1964 a mon pare va tindre una embòlia quedant paràlisi de la part dreta. La meva vida va canviar radicalment. Vaig tenir que deixar els estudis i d'adolescent, amb 16 anys, de cop i volta,
em vaig convertir en un home amb molta responsabilitat, portant l'empresa de casa i al costat de ma mare com no podia ser d'altra manera. I finalment, quan feia justament un any, el 14 de febrer de 1965, a mon pare li va repetir l'embòlia que no va superar. Només tenia 51 anys. Vaig rebre un cop molt fort. A més de pèrdua de mon pare, se'm van trencar moltes il·lusions, per no dir-se totes. I no podia deixar ma mare tota sola. Jo era mereixedora abastament de tot l'amor i companyia del seu únic fill. Doncs ja, per desgràcia, hi havia perdut una filla de 6 anyets. Bé, recordem més coses. Malgrat la gran passió de futbol que havia al nostre poble, la Unió Deportiva La Bella del Mar va deixar d'existir la seva seu. Estava ubicada al primer pis del nostre ball i un temps més tard va ser una colla d'amics clients de casa que van formar una penya barcelonista que, per evitar els tràmits d'estatut i permisos, estava integrada a la gran penya barcelonista de Tarragona i província. Es passaven pel·lícules i reportatges del Barça. Però la mateixa colla d'amics van pensar fundar una associació per tal de poder recuperar el futbol perdut. Dit i fet. Era l'any 1968 quan va néixer la Societat Cultural Esportiva i Recreativa de la Bella del Mar i de la qual tinc l'honor de ser soci fundador, tal com ha dit la senyora alcaldessa. Es feien sessions de ball a la sala. Es va crear una mini biblioteca. Es feien jocs de ping-pong, futbolí, entre altres, i en espera de recuperar el futbol, que va ser una realitat l'any 1972, als més altes. I per tal d'organitzar una festa per la inauguració del camp, la Junta de Secció Cultural, que eren tots joves com jo i que ja feien teatre i del bo, em van preguntar si jo podia portar alguna idea. Jo, tot valent i atrevit, els dic de formar una colla sardanista, un grup de joves abanderats i un grup de majorets. I ara ve la pregunta del millor que ells mateixos me'n van fer. Vicent, i tot això que ho ensenyaré, que ho ensenyarà. I la meva resposta va ser molt més atrevida encara que la proposició. Jo mateix vaig dir. I aquí comença la història. Els nervis fan presència, perdoneu. I aquí... Bé, aquí comença la història. El 4 de... Perdona, que m'he perdut. Tot tranquil, tranquil. Sí, aquí comença la història. Doncs el diumenge 4 de juny de 1972 va desfilar pels carrers els 3 grups, acompanyat de 3 carrosses que representava la pesca, la pagesia i l'esport. Van fer un desfil pels carrers i en acabar al camp de Ribes Altes van fer una demostració, una actuació. Però d'això van fer vindre moltes més coses, com també ha dit l'alcaldessa, els famosos festivals de la joventut i que són encara ara molt recordats. No us creureu el que ara us diré, però he tingut que ser pregoner de la Candelera per recordar, reflexionar sobre la quantitat de coses que he creat i són a hores d'ara una tradició. Coses que he organitzat i o he dirigit durant 55 anys. 55 anys. anys que m'han passat volant. Però sabeu el que us dic? Que ho tornaria a fer.
començant majorets, cornetes i tambors, revista dels quatre cantons, festes de la Candelera, cavalcades de Reis, carnavals, excursions culturals i recreatives, la Cala Ràdio, conferències, exposicions, unes quantes coses més. Unes quantes coses més que aquests dies he anat publicant a les xarxes perquè ara no se les puc aplicar totes. Necessitaria, sense caure ni a la pretensió ni a l'exageració, que l'Ajuntament me concedís 2 o 3 pregons més per explicar-se-ho tot més explícitament, perquè estic ple d'anècdotes i curiositats que valdria la pena que us ho expliqués. Abans d'acabar voldria expressar la meva sincera gratitud compartint aquests moments emotius i feliços amb totes les persones que en el seu dia em van donar suport, col·laborant i participant en totes i cadascuna de les activitats portades a terme. Als que sortosament esteu entre nosaltres, us faig arribar una abraçada plena d'estima i gratitud. Als que, per desgràcia, no esteu entre nosaltres, també us faig arribar aquesta abraçada. El vostre record em dona força i em reconforta. Tots plegats feu una gran llista i una llarga llista. Per a mi seria un càrrec de consciència oblidar-me d'anomenar algú. Bé, s'explicaré el motiu d'este quadre que està aquí. Us preguntareu, què fa este quadre al mural? Este mural a la pantalla, vull dir, este mural està, com sabeu tots, a l'altar de l'església, és el mural principal. I com que avui és un dia especial, ho vull compartir amb tots vosaltres. I us faré un breu resum històric del mateix. Espero que els nervis no em traicionen. Els pintors responsables de pintar l'església menjaven al restaurant de casa. Els operaris que pintaven directament a la paret estaven tota la setmana, mentre que el pintor responsable dels murals ho feia al seu estudi de Barcelona i després els portava a peces i posteriorment els posava a la paret corresponent. I quan va posar el mural principal, que és este, va convidar el meu pare a veure'l. I mon pare va anar acompanyat de mossèn Tomàs i d'uns amics. I la gran sorpresa de tots, però especialment de la meva mare, del meu pare, va ser que Sant Josep, que porta els colomins a la mà, era ell. Sí, és mon pare. És Micalet del Puntaire. Entre els amics que acompanyaven, tots sorpresos, anava Josep Barceló, més conegut per Pepín de la Letxeria, que va ser molts anys jutge de pau del nostre poble. I en certa ocasió, en una recepció de l'Ajuntament, jo estava explicant aquest fet. I ell me va oferir la possibilitat que tenia, que com a jutge, de fer-me un certificat donant fe que jo explicava era cert. Aleshores jo vaig considerar que saber no ma mare i jo era suficient. D'estes que podia explicar moltíssim, però com s'ha dit, no vull allargar més. Caleros, Caleres, el passat 13 de desembre vau rebre la notícia que havia estat escollit pregoner de la nostra festa major. Ara fa pocs dies heu rebut el programa de festes on surt la meva senzilla salutació però plena de sentiments d'amor i respecte. Però us manca saber la dedicatòria que he fet signant el llibre d'honor de l'Ajuntament. I per això tinc ganes de fer una cosa i la vaig a fer. Si em deixa el micro. Està assegurat aquest micro, eh? Ara. Paciència que acabo. Per si encara me porto la xuleta, però no caldrà, va.
les cames. Me poso aquí perquè vull sentir de més a prop el vostre caliu i l'energia que em doneu. I a més, perquè la dedicatòria és per tot el poble. I si els nervis no em fallen per repetir, us la llegiré. Diu així: la Candelera, tradició i sentiment calero. Haver nascut a Catalunya ha estat un honor. Haver nascut a l'Ametlla de Mar, la Cala, ha estat un honor i un privilegi, al igual que ser el pregoner de la nostra festa major. No sé si sóc mereixedor, però només puc expressar-se amb tota la meva sinceritat un sentiment d'amor i de gratitud a l'hora que us faig arribar el meu agraïment i dono les gràcies. I us desitjo de tot cor salut, prosperitat i llibertat. Moltes gràcies. Visca la Candelera i visca l'Ametlla de Mar. Después utilizar el grito, Mincha. Moltes gràcies, Vicent. Ara l'alcaldessa imposarà la insígnia d'or i farà l'entrega del detall al pregoner. Este trofeu i este record va dedicat a la Maria Teresa, la meva dona. La meva intenció era baixar, Teresa, però no tinc 20 anys. És especial perquè exactament el 14 de juny farà 60 anys que la Teresa i jo estem junts. 54 de casat i 6 de festejar. Estimada Teresa, moltes gràcies per aquests anys que m'has aguantat. He sigut molt feliços i tenim 3 fills meravellosos. Me tornaria a casar amb tu, si tu vols. Ara sí, gràcies, Vicent. I com a cloenda, com deia,